Hola, bon dia. Avui volem presentar un tema molt important, però al que ningú li dona importància, els animals abandonats. S'abandonen molts animals domèstics. Aproximadament s'abandonen 4.000 animals a Catalunya. I a Castellbisbal, 300. Farem unes quantes preguntes a la Noemi, ja que treballa a la gossera i pot saber sobre el tema. Ens pot donar informació i idees. La Noemi ens ha dit que hi ha 70 gossos i 30 gats a la gossera, molts dels quals pateixen malalties com leishmaniosis i ehrlichia. Quan venen a la gossera, venen amb ossos trencats, amb mossegades, infestat amb paparres i amb estat d'animals freqüents, tristos, desorientats. Els gossos i gats necessiten menjar, operacions, castracions. Les operacions les fan amb donatius que reben d'associacions alemanyes. També és important el manteniment del centre. S'adopten entre 100 i 200 animals anualment. Les conseqüències sobre els animals abandonats poden ser les següents. La primera, els accidents de trànsit que poden afectar a les persones com als animals que el pateixen. Normalment és perquè un animal creua la carretera i no sap el que pot passar i els conductors no veuen què està passant un animal i això pot causar un accident, en el qual moltes persones, normalment conductors, pues es queixen sobre aquest problema. Un altre problema seria la gran quantitat d'animals que moren a l'any, ja sigui per puces o per sacrificis, i això rep moltes queixes de l'Ajuntament. I per últim, costa molts diners mantenir els animals de la gossera. Els animals també poden tenir traumes psicològics com depressió, desorientació i pèrdua de confiança, i això pot afectar que quan una nova família els adopti, doncs sigui més difícil la convivència. Des del CAT de Castellbisbal i en nom de totes les protectores de gossos i gats, tenim molt clar que la solució passa per la castració o esterilització de tots els animals de companyia. Només així, identificant-los amb microxip i fent una educació de la població en la tinença responsable, podrem acabar poquet a poquet amb aquest problema. Amb l'educació ens referim a les pancartes que hem vist penjades al carrer, com per exemple de recollir els excrements del teu animal, però creiem que és més important un missatge com d'esterilitzar la teva mascota i donar una idea a la gent del que és tenir una mascota abans de cuidar-la. A més, creiem que a les escoles s'haurien de fer més xerrades en les que les associacions donessin informació sobre aquest tema. I per últim, les multes. Es podrien donar més penitències més justes i que es compleixin. Aquest gosset necessita urgentment una casa d'acollida, perquè com podeu veure, li falta la poteta de davant una. Si us plau, a veure si trobem una alma solidària que el vulgui tenir una temporadeta a casa seva. Gràcies. Sí.